A Platja de Palma hi habita el silenci. Només 30 dels 200 hotels que hi ha a la zona han obert. És el cas d'aquest establiment, que afronta el pont amb un 20% de l'ocupació. La majoria, residents de l'illa que decideixen passar aquí, al pont, i també algun turista francès. A pocs metres en aquest restaurant desinfecten el local i preparen taules que en silenci esperen clients. Els propietaris ja han tancat un local a Platja de Palma i ara centren els esforços a aguantar fins almenys el 15 d'octubre. S'han acostumat a viure el dia. Esto desde hace más de 10 años no se había visto así nunca. Es que no pasa ni un ánima. Te diría que una media de coches ya pasan pocos y personas poquísimas. Platja de Palma enyora el turisme. Aquest local ja ha perdut la meitat de la facturació. Les previsions no són bones, però resisteixen i aixequen cada dia la persiana. Nosaltres estem a 15 portes obertes, intentant lluitar al màxim. No se pot fer d'altra manera i aguantarem el que se pugui. Per aquest pont, previsions, és molt difícil. Nosaltres vivim el dia a dia. N'Adrià diu que no té clients i que dilluns no obrirà. Aquí, ens compta, necessiten el turisme per sobreviure i per afrontar un hivern que s'entulla difícil. Jo he sortit a les 8 i duc una carrera. Si no hi ha turistes, i aquí m'han menjat les ungles. No sé, pas molta pena de l'hivern. Una pena que també expressen els residents. Això sembla que hi ha la guerra, que no hi ha ningú. Una mica de prima, la veritat. Pena, pena. Te fa gana de plorar. El d'enguany és un pont del Pilar que en silenci continua esperant que surti el sol.